No deixem el que ha estat, sens dubte, el tema d'actualitat dels últims dies i d'aquesta setmana. Seguim parlant de la vacuna de la Covid-19 i ara ho fem des de la proximitat. Esteu veient les imatges de la vacunació que va començar aquesta setmana a l'Hospital d'Olot i ara ja podem dir que un 70% dels professionals del centre han rebut la primera dosi aquesta setmana. Ja sabeu que el que ens agrada també aquí a la finestra és conèixer les experiències en primera persona. Volem veure i parlar de la vacuna des d'un altre punt de vista i ho fem obrint una finestra amb una d'aquestes professionals que ja ha rebut la primera dosi. És l'Espe Alba, tècnica auxiliar d'infermeria de l'Hospital d'Olot. Espe, hola, benvinguda. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, molt contenta. Com va ser l'experiència de posar-se la vacuna? Doncs, bueno, com a experiència puc dir personalment molt bé. La veritat és que és molt esperançadora, sobretot, i el moment que em van dir doncs, que ja la teníem aquí i que la podíem posar, la veritat és que molt tranquil·la i sobretot molt agraïda de poder-la rebre. I si la pregunta és més físicament com em trobo, perfecte. Una miqueta de molèstia al braç, l'únic que puc dir, almenys en el meu cas, i per la resta, molt bé, molt bé. Va ser un moment emotiu per tu? Doncs mira, la veritat és que és un moment, a part d'emotiu, d'agraïment, sobretot, de totes les persones. En aquell moment vaig tenir present les que ens han deixat i malauradament elles no han pogut ni tenir aquesta oportunitat com nosaltres, no? Llavors sí, hi ha aquesta part molt emotiva. I per l'altra part, doncs, agraïment de poder rebre aquesta vacuna i a veure si amb això aconseguim frenar aquesta pandèmia, no? Abans, a nivell de salut, abans ho comentaves, efectes secundaris que hagis pogut tenir, els mínims, com s'està comentant aquests dies. Sí, sí, realment, tant jo com les meves companyes, que bueno, no, tothom comenta com s'ha trobat, la majoria coincidim només amb, amb un dolor molt local al braç. Sí que hi ha algú doncs, que diu que tenia doncs, com una mica de molèstia, com quan estem incubant, no? que estàs com amb aquell fred, aquella cosa, però res més d'això. La veritat és que físicament cap problema. En el meu cas, ja et deia abans, que estic perfecta, com si res, i molt bé, la veritat. Ho hem dit al principi, els que de moment, de treballadors de l'hospital que heu rebut aquesta primera dosi, són un 70%. Ets del grup que va decidir rebre aquesta vacuna, ho tenies clar des del principi? Bé, sí que puc dir que al principi de tot, tenia els meus dubtes, no? No dubtes com a vacuna, perquè jo sóc una persona que bueno, m'he vacunat sempre. Per tant, en aquest sentit, per mi era una vacuna més i més en aquest moment que estem. No? Però les informacions al principi doncs, feien dubtar no? la rapidesa de la vacuna, el fet no? de que havia anat tot tan ràpid. I després, quan realment prenes atenció a notícies contrastades, verídiques, no? que t'expliquen doncs, que és una vacuna molt segura, més enllà de quant de temps estarem immunitzats o no, això evidentment no se sap, sí que és cert, però la seguretat de que des del moment que es posa no, a disposició dels ciutadans perquè està tot molt contrastat, molt segur i, per tant, després de seguida vaig tenir clar que era l'única arma no, que tenim en aquests moments i que estem pagant un preu molt alt tots plegats, sobretot la salut, tots els que hem perdut, i després ja sabem, no? a nivell econòmic, a nivell social, és a nivell mundial, i per tant també els recursos han sigut molt més grans i s'ha pogut fer aquesta vacuna més ràpida. Per tant, de seguida vaig tenir clar que ho havia de fer com a sanitària, com a ciutadana i com a solidaritat per poder protegir-nos, no? perquè és que no tenim cap més arma que com la vacuna. Dius que quan et van posar la vacuna vas pensar en aquelles persones que doncs, no han pogut viure aquest moment precisament perquè aquesta malaltia se'ls ha endut. Creus que en la teva decisió també hi ha influït que això ho hagis viscut des de la primera línia? Perquè, segons tinc entès, vas estar fins i tot a la unitat de crítics en la primera onada. Sí, evidentment que les notícies a tots no, ens afecten i les morts i tenir algú conegut, però també és cert que hi ha molta i molta població doncs, que està aliena en aquest sentit de veure o de viure-ho en primera persona.
Ara que dius això, sí que és cert que la meva ocupació normalment a l'Hospital d'Olot és a consultes externes i, degut a la primera pandèmia, doncs, les meves companyes i jo, el servei de consulta es va quedar tancat i ens van ubicar. En el meu cas vaig estar a la secció de crítics, com deies, i realment doncs ens ha tocat a tots i tan proper. Vull tenir també aquí un reconeixement, no?, tots els meus companys, els que estan encara ara avui, no?, dia a dia, cada dia, amb la gent que està infectada de Covid, que tenim a les plantes ingressats, que hem d'enviar a la UCI, que te veus encara amb molta, com ho diríem, que veus que encara no tenim una solució i que encara se'ns en van moltes persones i, per tant, la vacuna cada vegada crea més, no?, eufòria a fer-la i necessitat. I el fet d'estar a primera línia, pues, està clar que ens afecta molt més, no?, perquè el nostre dia a dia és molt trist de veure que no podem ajudar aquestes persones, tot i que cada vegada, no?, s'està millorant tot això, però la vacuna és l'única arma, no? Aquesta segona i tercera onada ja no ha estat el cas, eh? Continues treballant a consultes externes. Sí, és cert. De moment, sí que aquesta setmana les meves companyes al cap de setmana van reforçar la unitat 2 perquè la teníem tancada i unes companyes van haver de treballar al cap de setmana. Segurament aquest cap de setmana també ens trucarà alguna de nosaltres donar aquest suport, perquè, bueno, hem tingut més ingressos, cada vegada, tot i que s'han hagut de suspendre algunes intervencions programades, perquè, no, els casos han anat en augment, doncs sembla ser, doncs, que aquests dies segurament ens tocarà tornar a ajudar a les, no, a les unitats, perquè torna a haver-hi molts pacients. Tu l'has passat, la Covid-19? No. Jo no l'he passat. I ara us han dit quan us posaran la segona dosi, preveient aquest termini mínim dels 21 dies que cal esperar després de la primera? Bé, no tenim, sabem, no, per exemple, en el meu cas sí que el dia 3 de febrer, doncs, seran els 21 dies, per tant, suposo que ens convocaran com aquesta vegada. No tinc cap notificació, però bueno, ens van dir això, no?, que després de la primera, al cap de 21 dies, doncs, rebríem la segona dosi. Abans parlàvem, Espe, de tots els motius que t'han portat a decidir prendre la vacuna. Què li diries a aquelles persones que encara tenen dubtes? Ets una de les, entre cometes, privilegiades com a treballadora sanitària, evidentment, que ja l'ha rebuda. Sí, és cert. El privilegi en aquest sentit, no?, és la decisió que es va prendre, no?, suposo perquè, doncs, som personal que estem amb més risc. Jo el meu consell és que ho facin. Que ho facin perquè com més gent estigui vacunada, més protegits estarem tots. Crec que és l'única arma en aquests moments que tenim com a ciutadans. Els que tinguin dubtes, doncs, que sobretot busquin informació contrastada, que no es deixin portar per als comentaris i que ara, en aquests moments, ja podem dir que hi ha milers i milers de persones vacunades que és segura que no ha passat res. I que entre tots podem aconseguir aturar aquesta pandèmia. Doncs, Espe Alba, moltíssimes gràcies per apropar-nos a tot aquest procés des de la teva experiència en primera persona. Moltes gràcies i molta sort amb tot el que vingui. Ja n'hem superat una part i ho anem fent dia a dia. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Tanquem la finestra. Avui hem dedicat el programa, com heu vist, a la vacunació des de diferents punts de vista, un tema d'actualitat i que també anem seguint en els propers dies a nivell informatiu. Tanquem la finestra de moment. Ja sabeu que hi tornarem dilluns amb molts temes tant d'actualitat com de tot el que passa aquí a la nostra comarca. Us hi esperem. Adéu-siau.